Ei, gent, avui una cosa meravellosa. Estem a un dels llocs del planeta més meravellosos, on cada pam de cada racó és una sorpresa. Estem al Parc de les Olors, al Secret del Bosc. Al I bé, Secret del Bosc. amb la meravellosa família Marquès Mercader. Amb nosaltres el Jordi, i avui farem una cosa nova. Anem a segar. Bon cop de fals. Què anem a segar? Anem a segar l'espígol, que és una varietat de lavanda, i que aquest espígol que segarem doncs ens servirà per després fer un hidrolat i treure l'oli essencial. Això de l'oli essencial sona a meravellós. És meravellós, està molt buscat ara això últimament. Ah, sí? Carai, aquí, no sé si us heu fixat, però això és un laberint d'espígols, eh? És meravellós. O sigui, que farem oli essencial del laberint d'espígols del Secret del Bosc. Ho dic bé? Sí, senyor. Doncs som-hi, mans a la feina. Vinga, som-hi. Anem cap a aquest sector El que em allà. diguis, jo et faig de pinxe. Vinga, per el segar, que sembla tot molt fàcil, el que hem de vigilar més és... Les mans. Les mans, o sigui, correcte. quan acabem seguim tenint 10 dits, important, Això mateix. Seguem les flors, no els dits. L'altra cosa és que a la planta, a la vegada que la seguem, li hem de fer un bé perquè l'any que ve torni a brotar bé. brotar Estem recol·lectant i podant alhora. I podant, i li estem fent una poda en forma així arrodonida, perquè la planta doncs pugi després, agafi força i agafi pugi. llum, molt bé. Correcte? Jo fes-ho tu primer i jo em miro, Doncs perquè... mira, veus, agafem el feix i llavors, per no tallar-nos, la mà sempre així endavant i nosaltres cap enrere. Perfecte, bé, no? Un altre Anem fent feix, així endavant i seguim. i a la caixa. Molt bé. I a la caixa. Vinga. Molt bé. Aquí, mans a la feina, eh? Sí, aquí hi ha... Aquest espígol, quin és? Com es diu? Aquest és l'angustifòlia. Angustifòlia. I el color de la flor, veus que és una mica més gris que el de... Com blavós, sí. Això mateix. I si olores, hi ha una fortor de la càmfora que porta. Aquest està molt carregat de càmfora. Que això deu ser bo per fer l'oli? Això mateix. És una de les virtuts. Una altra de les Veig que les característiques. fulles no, eh? Només aprofiteu les flors, perquè serà un oli, allò, de pel·lícula. Això mateix. Després, a més, tota aquesta tija l'eliminem, perquè tot sigui molt més concentrat. Molt bé, perfecte. Però ara per la planta ho tallem arran perquè l'any que ve estigui millor. Molt bé. Doncs deixem l'espígol ben maco, eh? Veus? Aquesta forma que agafa així ben Ui, arrodonida. tu ho has fet bastant millor, eh? Jo me n'he deixat uns quants. Bueno, Estic aprenent. Veus, ja estic absolutament impressionat. Ara ja tenim l'espígol triat, net, preparat, i ara sembla que anem a fer una pòcima màgica. Explica'm què és tot això. Quasi. El que anem a fer és una destil·lació. Això és un destil·lador. Sí, aquest és bastant casolà. Sí, és de coure, d'uns 12 litres, i per això hem preparat primer la lavanda per aprofitar al màxim la destil·lació. Sí, ara us ensenyarem a preparar i a destil·lar, a fer oli essencial de lavanda. Doncs mira, primer de tot, la lavanda no pot tocar l'aigua. Aquí el que farem és posar-hi aigua, la lavanda quedarà a sobre, i al passar al vapor, traurà els principis de la planta, i és pel qual traurem l'oli essencial. L'oli aquest bé preuat, perquè això és com un líquid meravellós. És or líquid, sí. Or líquid, meravellós. El que no pot fer és tocar l'aigua, perquè si no el que faríem seria una infusió, seria un te. Llavors el que farem és posar-hi això, es pot fer de diferents maneres, però nosaltres posarem això aquí dintre per separar perquè la lavanda de l'aigua. Molt bé, entenc que el nivell d'aigua serà inferior a aquesta... Correcte. Llavors posem això i posarem una malla. Puc ajudar? T'aguanto? Sí, almenys que sembli que faig alguna cosa, no? I posarem aquesta més fina perquè com que tenim molta flor, no ens caigui la flor a dintre de l'aigua. Perfecte, entenc. Meravellós, sortirà un oli essencial meravellós. I pur. I pur. Aquest és pur de veritat. Per això només hi posem la flor.
El que farem aquí ara és posar-hi, normalment hi posem entre 3 i 4 litres d'aigua. Aigua normal. Aigua normal. Aigua normal, eh? Aquesta és del pou, encara millor. Encara millor. És que estem al paradís, eh? Per tant, posarem aquestes garrafes de 8, doncs posarem mitja garrafa. Sempre, obvi, mirant que el nivell de l'aigua no sobrepassi. Per el que deies, que la fulla, bueno, la flor no ha de tocar l'aigua, molt bé. Queda pres. Faig veure que faig alguna cosa, Si vols fer alguna cosa, digue'm. Puc ara hem començar? d'anar col·locant això i sense por es pot anar ben prensat aquí dintre. Si faig alguna malament, molt bé, aprofitem bé el material. Exacte. Apreto, sí? Apreta, Sense manies, molt bé. Oh, quina olor, meravellós. Que estem al parc de les olors, que es noti. Exacte. Més? Així, Estic malgastant molt, o què? Exacte, agafa-ho més a poc sí. I mira. Llavors, ara aquí ja tenim la lavanda, tenim l'aigua. El que farem és posar-li el caputxó. Amb el gorro d'una bruixa, o alguna cosa O mira, pels que són sordos, veus, com jo? Mira. Tanquem. Vale, aquest ha de quedar aquí. Vale. Déu-n'hi-do, màgic, màgic. Sí, sí. Això, el Leonardo da Vinci, Sí. Ara hem de portar un cucurutxo així llargs, no? I anar fent... Vale, fins aquí bé. Ara el tema, com que aquest és dels antics, és de coure això, hem de sellar les juntes, perquè no s'escapi per aquí l'aire ni el vapor. Molt bé. Amb què ho segelles? Això es pot fer amb argila, es pot fer amb farina, en aquest cas farem servir argila. Llavors el que farem és tapar, fer una junta. Molt bé. Ja hem dit que aquí ho farem tot molt casolà, eh? Tot molt casolà, molt bé, t'ajudo. Segueixo Si per vols, l'altre costat. sí, Faig o aquest? pots tapar aquest també. Vale. Molt bé. Ho tenim segellat. Molt bé. Ara el que farem és encendrem el foc perquè això es vagi escalfant. I això molta estona? O això quanta estona? Això, per fer-ho bé, tarda entre 1 hora i 80 minuts. Si volem treure tots els principis, tota l'essència de la lavanda. I intueixo que en sortirà poquet. Molt poc. Pensa que aquí hem posat, més o menys, hi haurà 1,5 quilos, potser una mica més, de pràcticament tot flor. Hem descartat abans... Això és important, perquè vosaltres ho feu tot especialment, perquè surti l'essència més essència de l'espígol, de la flor. I d'aquest 1,5 quilos, potser una mica més, sortiran entre 60 mil·lilitres d'oli. Molt poc. Aquest és el producte final? D'aquí obtindrem 2 productes. El més pur serà l'oli, que sortirà més o menys uns 60 mil·lilitres, i després l'hidrolat. D'aquí surten 2 productes, l'hidrolat i l'oli, que després explicarem per què serveix cada cosa. Anem per passos. Vinga, encetarem el foc i farem allò d'una hora després, que em fa il·lusió que passi, no? Vale, ara encendrem el foc. El que fa molta gent és posar el foc molt ràpid per aprofitar al màxim, sobretot a molts destil·ladors, que el que fan és posar tota la planta dintre, li foten canya perquè vagi ràpid, surti el màxim d'oli, perquè pràcticament al principi és quan surt més oli. Després en va sortint menys. Però si vols aprofitar al màxim, vols que aquell oli sigui realment pur, has d'esperar 1 hora o així perquè vagi traient tota l'essència de la planta. Hi ha més elements que potser no m'ha explicat. Per aquí tenim l'aigua, la olla, ara has posat el caparel ben segellat, això va cap aquí, i el que no sé és què passa aquí. El que fa aquí és aquest vapor, ara d'aquí... Entra per aquí? Exacte, i això és per refredar. Aquí està ple d'aigua, en aquest cas, el que es pot fer és posar una manguera aquí i per aquí s'obre. Però, com que l'aigua també és un bé molt preuat, el que hem fet nosaltres és, aquí hem posat un cubell, un tanc,
en el qual hi ha una bomba de peixera. Una bomba d'aquestes de peixera o del molí del pessebre, no? Exacte, exacte. Llavors el que fa l'aigua és la bombem aquí i en aquí la part sempre l'aigua més calenta queda aquí dalt i llavors cau una altra vegada dintre del tanc cap allà, que en el qual hi hem posat gel. Hi havia gel, molt bé. Perquè l'aigua estigui freda, llavors amb aquest circuit sempre va refredant. Aquí hi ha aquest serpentí, llavors el vapor tornarà a convertir-se en líquid, baixarà per aquest serpentí i per aquí... Que vinc cap endavant. Ah, ja surt coses d'aquí, ja tenim sortint alguna cosa. Exacte, ja tenim una part del producte. Aviam, aviam. El que tenim aquí, aquesta part més clara, això és l'hidrolat. Que és la part que és més abundant, eh? Exacte. I aquesta part d'aquí, aquesta petita línia, que n'hi ha molt poc, és l'oli essencial. Escàs. Exacte, la quantitat d'hidrolat encara en sortirà més, però la proporció és molt poca d'oli en comparació amb l'hidrolat. Per tant, el que farem ara és separar-lo. Molt bé, mans a la feina. Mira, posarem amb aquest embut d'aquí, el que fem és posar-ho en una ampolla, perquè aquesta part és més gran, llavors l'hidrolat, com que se separen per densitat, posarem en una ampolla amb el coll estret, perquè així ens quedarà més part d'oli i serà més fàcil extreure'l. Entenc. Obvi, no traurem això i deixarem que ragi, perquè si no perdrem... Perdrem una goteta superpreciosa. Canviem això i el que fem és abocar l'hidrolat i l'oli aquí. Ara es barrejarà en un moment, però després es tornen a separar. Això és com l'oli i el vinagre, Exacte. És el mateix fenomen. Ho aboquem aquí. Encara necessitarem... No fa olor? Fa molta olor. Molta olor fa. Uf! Oh, quina meravella! No. Oh, no ho podeu notar, però... Oh! Ara, quan acabi de sortir més, l'hauríem d'omplir i la part d'oli ens quedarà aquí dalt. Amb això... Atenció, atenció. Ja hem dit abans que això és molt rústic, eh? No, estic fascinat. Aquí sembla que ens falta el barret de bruixot, aquí, no? Llavors, el que farem, quan ho acabem d'omplir un pèl de remés, aniràs traient... Exacte, posarem l'agulla aquí i traurem l'oli. I pràcticament és pur. Això és oli essencial, pur i dur. Una meravella, fabulós. Si et sembla bé, anem amb una experta que ens... L'experta, l'estrella al final, com sempre, no podia ser d'altra manera. Que ens explicarà per què farem servir cada cosa. Mira, tal qual, no cal ni tallar. Seguim. M'incorporo. I tant, aquí tenim l'ànima de... Com diem aquest espai? És la xarxa... Home, estem en el Parc de les Olors del Secret del Bosc, que pertany a la xarxa de parcs de les Olors de Catalunya. Penseu que amb aquesta persona, amb aquesta donassa, podríem fer vídeos i vídeos, un pou de ciència, ens pot explicar coses de les plantes, és a dir, no acabaríem mai, però avui ens centrem en l'oli. Avui ens centrem en la lavanda. Explica'm, deleita'm, explica'm coses de l'oli. Vinga, en aquesta zona, la que se'ns fa molt bé és l'espígol, que és el que tenim nosaltres. L'espígol és molt més rústic que la lavanda fina. La lavanda fina creix a molta més alçada, fa una espiga floral molt més petita i l'espígol és més alt i més espectacular. Aleshores, d'aquesta destil·lació surten dos productes. Un, que és l'hidrolat. L'hidrolat no és res més, que és la part aquesta d'aquí, insistim, que ens heu explicat abans. Clar. I això té un ús? Aquest per què s'usa? A veure, l'hidrolat és una aigua floral. Val. És una aigua floral i l'oli essencial, que està aquí, diguem que és l'essència més pura de la flor. Molt bé. Nosaltres, quan hem fet aquesta destil·lació, hem separat el que és l'essència pura de l'aigua. Això tindrà dos envasos diferents. Dos envasos diferents. Té les mateixes propietats, però així com l'oli essencial la té al 100%, un hidrolat és una aigua floral que té les mateixes propietats, però reduïdes molt més. I usos. Jo, si per exemple,
Per què puc fer servir aquesta aigüeta? Aviam, on me la poso? On te la poses? On me la poso? On me la poso? Te la pots posar per tot el cos. Per tot el cos. Què té? Les mateixes propietats. Això què vol dir? Que és un tònic facial. El podem utilitzar com a tònic facial. Vol dir que et perdré arrugues, que... És relaxant. Faré bona olor. És cicatritzant. Diguem que té les mateixes propietats que l'oli, però molt més fluixet, no? Però sí que el podem fer servir com a base aquosa d'una crema feta en cosmètica natural o d'un sabó. Vull dir, tot sabó o tot a més, això no té cap additiu, vull dir que és natural 100%. Del bosc? Mira, per començar, és un oli que no és soluble en aigua. Això és important. Però sí que el podem... És un dels pocs olis que el podem aplicar directament damunt de la pell sense diluir. Però què és aconsellable? Diluir-lo en algun altre oli amb alcohol o sempre que sigui una matèria greixosa. Llavors el podem diluir amb una mica d'oli d'ametlles o un que ens agradi a nosaltres i llavors aplicar. Per què serveix? És un gran relaxant. Sempre s'ha utilitzat l'oli essencial de lavanda contra l'insomni, com a sedant i relaxant. Per què més serveix? La lavanda és un antimicrobià molt important, o sigui que l'utilitzem contra virus i contra microbis. Mira, ara que és tan important això dels virus, doncs per què serveix? És un antimosquits, pot servir com a antimosquits o com a antiinsectes. La planta en si, si ens la plantem en els horts, per exemple, és un insecticida natural. Fa fugir els insectes que ens fan malbé les hortalisses. Per què també va molt bé? Com a cicatritzant. Cicatritzant de ferides i cicatritzant de cremades, per exemple. Les cremades perquè ens suavitza molt la pell i ajuda a regenerar. Aquesta qualitat la tenen altres plantes, però la lavanda, per exemple, també serveix per això. Especialment o no. Llavors, doncs, bueno, és un oli que és una mica un or, no? Si us hi fixeu comercialment, l'utilitzen molt en molts productes, amb gels, amb sabons, tot fa olor de lavanda. Sí, però suposo que el que comprem està ple d'additius, ple de porqueria. Això no hi ha res. La proporció que hi posen és mínima. Mínima. Vull dir, i a més, fixeu-vos, clar, de tota... Se n'utilitzen molts de químics. De tot aquest d'això només hem tret... Només ha sortit això. O sigui, és... I de veritat que... I l'olor és espectacular. Clar, la lavanda, són components químics i volàtils. Vull dir, el que conté la lavanda. I abans que segàvem amb el Jordi, però ara olorant aquí, és com l'essència de tot el vostre laberint amb un potet. Amb un potet. És una meravella. Escolta, em deixaràs tornar? Perquè de veritat que ens has d'explicar molt... Podem vindre a la primavera, al Parc de les Olors, i ens expliques... De veritat que aquest espai és increïble. Podeu fer un viatge en la història del planeta i la humanitat, menteixo, no? Començant... Per on comences? Sobretot de la humanitat, perquè fes-me 5 cèntims, el nostre parc està dedicat a la història i comencem des de l'època del Neolític, on es domestica animals i plantes, i arribem fins als indians, amb la gran aportació de plantes i hortalisses d'Amèrica. Tot això amb plantes oloroses, amb blats antics, amb cultius de tota mena. Però ho guardem, que s'esperin. Esperarem a la primavera, venim i a disfrutar com camells. Moltes gràcies. Avui un dia inoblidable, amb aquesta família meravellosa. Espero que us hagi agradat. Espero que poseu m'agrada, que us subscriviu i repetirem amb la família Marquès Martí. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Fins la propera.